Club Bàsquet Salou 66, Sant Cugat 41. El Salou amb aquesta victòria que continua empatat amb la segona posició i amb un balanç a la Lliga EVA de 5 victòries i 3 derrotes. Cal recordar que els 5 campions de subgrup accediran a la final a 8 per pujar a la Lliga Le Plata i els 3 millors segons classificats també ho faran, és a dir, que les opcions continuen intactes pels de Jesús Muñiz, que avui han estat una autèntica màquina, especialment en defensa, per deixar amb uns poc habituals 41 punts a la Lliga EVA el Sant Cugat, que d'aquesta manera continua com a darrer classificat amb una sola victòria. Ni tan sols l'absència una setmana més per lesió d'Adrià Baget i el fet que Òscar Engomo pràcticament no hagi pogut aterrar a Salou després de la finestra preparatòria per l'Afrobàsquet amb Guinea Equatorial han pogut frenar els de la Costa Daurada, els de la capital de la Costa Daurada, que encadenen així 3 victòries consecutives i que demostren que cada cop estan més a prop del seu estat òptim de forma i encara poden progressar i millorar. CJ Barsdale, amb 22 punts i 7 rebots, ha estat el jugador més destacat dels salouencs, que descansaran la setmana vinent, ho farà tot a l'EVA, i que tornaran a competir el 14 de març a la pista de l'Es Castell, de les Illes Balears. Va ser el primer equip capaç de guanyar el Salou aquesta temporada a l'EVA.